She's crazy like a fool. She's crazy, calling me daddy. Oh, she believes in me. She loves her daddy. Yeah.
Thank you.
Això no és una firma, o sigui, aquí, però petit. Petit, però. Hem de firmar ara i ara. Ara sí, pillat. Ayrton? Nicky Ray. Vamos a posar Ayrton. Sí, ahora no la vas a hacer. ¡Dante! Thank you.
absent, però en Dani García. Som els que duim més tota roba per fer les carreres de càrting ara mateix, no ningú més que faci. I bé, només volia donar les gràcies a l'Ajuntament de Petra per tot el que m'ha fet de coïnors aquí de dins per poder fer una carrera i en veritat, un aplaudiment per aquesta gent. Comencem a xerrar molt en públic, però passaré amic l'Antonio Martorell i el Joan Montblanc, que són els que m'han tirat la mà per poder fer tot això i xerrarà millor que jo. Bueno, aquí, aquesta carrera és un paquet d'homenatge a en Xesco Brossà i, bueno, hi va per ell, oh? I per tots. Vinga, començam amb la categoria dels petits. Tercer classificat, Ayrton Bauzà. Vinga, és un bon ¡Vamos a Praga! ¡Vamos a Praga! ¡Vamos a Praga!
foto, tío. Quin nombre hay? Per un sorteo que li ha tocat de Sepopeleritos, que l'ha dit, en el Magí Vidal. ¡Vamos! ¡Vamos, Magí! ¡Vamos! Yo estoy en un sagrado. Un bus. I ja ha tocat en el Josep Giraldo. Josep! Josep! Un altre regalo per un pilot, justament aconseguit, que la General Barbarcia, de la peluqueria en Bruix. En Bruix. El sènior de Porteria, Magdalena i Paula. I li ha tocat en Antoni Mar. Has pillat cacho, pa que diga. Pa que diga que los pollos chingos pillan. Ja estem. Un sorteo d'un sopar per dues persones, aportat per un celler de Petra. El guanyador ha estat en Guillem Palmé. Un altre que li ha conservat el celler de Manacor i ha estat en No Le Creo. Ja podem pagar el grup. Portat per... La Cafeteria Canabot, d'un Berenar, i li ha tocat en Fernando Almagro. Gràcies. Un berenar de Bares Casino i li ha tocat en Andrés Ramírez. Hoy toca lo de Andrés, ¿has visto? Algo. Ya ha tocado en Carlos Miralles. Ya ha tocado también el premio hoy. No se va a perder dos personas, no está cansado. Ya está en Andrés Talamanca. Ha aparecido yo con la moto. Muchas gracias, muchas gracias, Ayuntamiento de Petra, por lo que hemos aportado, por lo que hemos dejado de hoy. Y espero que la año que viene tenemos una otra vegada. Muchas gracias a Pablo, a todos, a todos los que han venido a su interés, a sus hijos, que no han tenido tiempo de...